Vídeo, així. Foto sense àudio, complicat. Bueno, som-hi. Què és això? Aquest és un trosset d'una sonata de Beethoven, la sonata opus 31, número 1, i això és el segon moviment. Sí. És molt interessant, molt divertit, perquè és una bufoneria, com puc dir, com una parodia. El Xavier Ibáñez, no, aquest també. És un pianista, Una parodia. Joan Pau Chaves. Una paròdia. Sí, una parodia d'una òpera italiana. Bueno, Beethoven odiava l'òpera italiana. La rebutjava, oi? Sí. No la suportava. Diu sempre que és molta poca música i... Sí, l'odiava, la despreciava. La despreciava. Massa espectacle i poca música. No, era el seu gust. Sí. Cadascú té els gustos que té. Bueno, si vols tocar alguna cosa més... Ok. Continua o...? Sí, continua. Només vas fent fragments? Sí. Això era sempre el Beethoven, la mateixa sonata. Ah, sí? I era la primera part. El primer moviment. O sigui que hem fet al revés, no primer el segon, sinó el segon i el primer. Això també ho trobo molt divertit perquè has sentit que no toco sempre... no és això, és això. És una mica
hi ha aquest matís. Sí. Hi ha un petit matís, una petita pinzellada. Vale, Que- clar. I això és la meva interpretació, però trobo que és una mica com una parodia d'un mal pianista. La paròdia d'aquest, d'un pianista que no en sap. Sí, que no sap i que vol fer coses grandes i coses... Vol exagerar. Sí, i no sap tocar al mateix moment amb les mans. Són... I el... Hi ha un tercer també. Hi ha un tercer. Bueno, i de Clara Schumann saps alguna cosa? Bueno, de Clara Schumann hem fet algo molt interessant amb la Maria. Però digui alguna instrumental? Sí, clar. Algo que no sigui vocal, només piano. Sí. Quasi que últimament tinguis fresc o tingui... Bueno, que ho tens molt empapussat. No, mai he tocat la Clara Schumann per a piano solo. Yo trovo personalmente que ella ha escrit coses molt millor para dúo, para trio. Hi ha quartets de corda. Sí, hi ha un concert de piano, però la música per piano solo... No t'acaba d'agradar. La veus insípida. Hi ha alguna cosa que... Bueno, no sé. Bueno, és gust. Bueno, mira, això, sí. I, bueno, això que tot vingui de gust, si Johannes Brahms, que si... Brahms, sí. Fa tant temps que no toco més, però, bueno, Brahms és anat cor. Sí? Sí. I, bueno, que... Jo últimament escoltava